Bon dia a tots, estem avui aquí a l'Arc de Triomf. Som 11 de setembre, celebrem la Diada Nacional de Catalunya. Una mica curiós que es celebri precisament aquí, tenint en compte que commemorem una derrota. I ara mateix anem a preguntar a la gent què tant saben sobre Catalunya. Bàsicament són unes quantes preguntes sobre cultura catalana en general. Perquè si després ho faig malament, després m'ho estareu traient? No, al contrari, que són preguntes de cultura general. No costa gaire, senyor Tadi, va. Seríeu capaces de cantar la tercera estrofa dels Segadors? Ostres, no. Que tremoli l'enemic. En Ballena ens ensenya com fem caure espigues. Bueno, i tot això. Molt bé, molt bé. Ara tenim un petit trivia sobre Catalunya. De qui és la cançó Abril 74, publicada el 1975? Joan Manuel Serrat, Lluís Llach, Pau Riba o Raimon? Raimon. Joan Manuel Serrat. De Lluís Llach. Molt bé. A quin any va deixar de ser l'entrenador del Barça, Josep Guardiola? Hòstia, merda. El 2015? 2011. Això és cultura catalana 100%. No, va ser un any fatídic, deu ser 2014? 2012. Quin va ser el primer president de la Generalitat de Catalunya? Guillem de Guimerà, Francesc Macià, la Rosalia o Berenguer de Cruïlles? Efectivament, la Rosalia. Ah, en Francesc Macià. Berenguer de Cruïlles. Correcte. Quin nom li van posar al personatge de la fotografia? No ho sé. La queta, no era? Correcte, la primera persona que m'encerta. Quin és el vostre menjar preferit? Espaguetis a la carbonara. La paella. Hauria de dir pa amb tomàquet. Ja veieu com ha sigut el panorama avui aquí a Arc de Triomf. Com sempre, celebrant una derrota a l'Arc de Triomf. Però bueno, avui és un bon dia perquè és la diada, així que feliç dia a tots i visca Catalunya.